no. Jo no sóc pas. Us ben equivoqueu. I sempre us heu equivocat. Jo no he fet res. Cap mal, ni versos, ni moneda, ni tan sols ocells de paper. Jo, i com podia, sense sortir de mi, haver fet ombra? Aquell qui sóc encara està venint i no té sofre al nas, ni ungles esmolades, ni ullals van fora de genives. Deixeu-me que m'acosti, no us faré cap mal. A més, si em desfilàveu, us quedaria els dits només el tacte de l'esperit, el pur i l'ofensiu, l'obscenitat, la criatura absent. Ara, ja mateix, estesa al taulell del carnisser. Els tous per tallar i vendre, l'ossada que molt temps abans havia ocupat algú. Però jo no. Jo no sóc pas. Jo no he fet res. Cap mal, jo. Què vol dir jo? I què vol dir cap mal?